primer lugar, muchas gracias por su asistencia en uno de los marcos más importantes que tenemos en estos momentos para el Fòrum Marítim Català, que es el Saló Nàutic, que no es un solo de parte del fórum, sino es una de las, diría, 22 partes en que se compone el Fòrum Marítim Català, fundado ahora hará un año, casi 2 años. Estamos contentos de nuestra denominación, por cuanto muchas veces se complican las formas con temas como náutica, con temas como puertos, con temas como submarinismo, náutica deportiva, etc. El Fòrum Marítim Català, nos lo explicará el presidente, ha querido englobar a todo lo que tiene referencia con la mar. La mar, la que nos une profesionalmente, como disfrute, como trabajo, como ente económico y dentro de un espacio muy concreto que és Catalunya. El Toni Tió, conegut per molt de les facetes, és enginyer industrial, és un home que li agrada fer coses i fer-les bé. I jo crec que ell ens explicarà per què som un fòrum, per què som marítim i per què som català. Passo la paraula a Toni Tió. Molt bé, per al·lusions, ara que venen eleccions, que no em treguin un passat dubtós. Jo vaig deixar la carrera a temps. Jo estudiava enginyeria, és veritat, però m'agradaven les regates. Les regates em perjudicaven els exàmens i li vaig tenir a dir al meu pare que tenia de deixar els exàmens. Me'n vaig anar a França, vaig aprendre a fer veles, però en fi, tinc la cultura tècnica i la veritat és que amb totes les activitats restants he necessitat la universitat, és evident, d'acord? Fòrum Marítim Català, com vosaltres sabeu, fa 2 anys el sector preocupat i una mica profètic, perquè en aquests moments ho està molt més, es va intentar veure què es podia fer amb la Generalitat de Catalunya, Departament d'Indústria, per cercar punts de dinamització del sector. El conseller Huguet en aquell moment, quan ja ens anaven a la porta, va dir aquella frase, va dir, escolta, lo nàutic és així, per què no ho amplieu a tot lo marítim? Tot lo marítim a Catalunya representa un PIB bastant important, al redor del 4%, pot representar molt d'atur, però la veritat és que el mar és el mercat on es desenvolupen moltíssimes activitats. Tenim un litoral, hi ha un medi ambient, el medi ambient, lluny de ser una problemàtica, és una oportunitat fantàstica de recerca associat a les universitats. Tenim la pesca en una situació similar, potser, que em perdonin, a la de la mineria fa uns anys. És un problema que Eusebi Iglesias ens ho explicarà segurament, però que vinculat al coneixement de regates com la Barcelona World Race, que desenvolupa una tecnologia de composites que pot provocar millor una reducció dels motors i del consum, amb un preu del petroli que ens obligarà a ser intel·ligents i trobar oportunitats. Si hi ha una Posidònia, potser l'universitat ha de treure un ancle que no l'arrenqui. Jo què sé, el medi ambient és una oportunitat, no és un fre. Per això el Fòrum Marítim Català ha intentat englobar, i en un any la veritat és que hem fet un pas de gegant, tenir totes les confraries de pesca de Catalunya, tenir l'Associació d'Indústries Nàutiques, tenir l'Associació de Ports, tenir la Direcció General de Pesca, Capacitació, tenir la Direcció General de Ports, tenir l'Autoritat Portuària de Barcelona i Tarragona, tenir els enginyers navals de Catalunya, tenir, com aquesta setmana, i ara ens ho explicaran, tot el que és el negoci portuari, transitaris, pràctics, aduanes, col·legi d'aduaner, tot aquest món associat al fòrum, juntament amb la Facultat de Nàutica, el Museu Marítim, que és la casa de tots, bé, ens sorprèn, però al mateix temps ens carrega de responsabilitat i potser ens diu que en aquests moments hi ha inquietud i que potser vam tocar os
i que van fer bé de prendre aquesta iniciativa. L'any passat, el producte estrella del fòrum, que ens va donar notorietat, va ser la participació d'un vaixell a la Barcelona World Race. El Fòrum Marítim Català va ser un vaixell que vam anunciar que no era un barco per guanyar la regata, però que el vam triar perquè era un barco antic, havia sigut el famós Kingfisher de l'Ellen MacArthur, és a dir, tenia solera, com té el sector. Hi havia un navegant francès amb experiència, Ludovic Aglaor, juntament amb el Gerard Marín, un empordanès de 24 anys, que havia sigut subcampió del món de nàutica esportiva amb la classe Moto Europa i que representa el futur del que pot ser el sector si vinculem economia amb regates, clubs nàutics amb regates importants, universitat amb el desenvolupament d'aquest barco. I aquest barco va tenir un refit a drassanes de Catalunya. Per tant, era la imatge de la indústria de casa nostra, que és la que és, no n'és altra. I aquest barco, a més, portava uns sensors per medir la salinitat i les temperatures dels oceans per uns llocs, per unes mars, que els vaixells comercials i les boies meteorològiques no hi tenen accés. La UNESCO ens ho va premiar, a nosaltres i a l'Institut de Ciències del Mar, i és el nostre compromís amb el medi ambient. Aquest any, després d'haver posat el Fòrum Marítim Català en el mapa i haver aconseguit aquestes adhesions que ens han prestigiat i que només tinc paraules d'agraïment, estem elaborant un pla director. Tot lo marítim a Catalunya afecta a 8 departaments de la Generalitat de Catalunya, de l'administració. Després de 100 visites que hem fet diferents membres del fòrum, hem arribat a la conclusió que aquests 8 departaments de vegades tenen competències que s'invadeixen. Turisme pot considerar el turisme nàutic tan important per Catalunya, pot considerar que el xàrter és la solució de la Costa Brava i el xàrter no és rentable amb els preus dels amarres, el que sigui. Però no podem dir-ho així perquè ens enfrontarem dintre del sector. El nostre enemic són altres activitats fora del mar, el golf, l'esquí, enemics, adversaris comercials. Però el mar és el marc de tots i el que intentarem és, amb aquest pla director, trobar uns punts comuns, 7-8 punts, que es puguin desenvolupar en els pròxims 7-8 anys. Sumant. No pot ser que es doni una subvenció a una escola de windsurf perquè Turisme creu de la Generalitat que és bo pel territori i que des de territori prohibeixin el kitesurf perquè és perillós per als banyistes. És un problema d'ordenar-ho, no és un problema que ens tinguem d'enfadar uns amb els altres. El Fòrum Marítim Català vol sumar, és un fòrum de debat, tots hi esteu convidats i el nostre objectiu és pujar el PIB de Catalunya i reduir l'atur. Moltes gràcies. Gràcies, senyor president. Toca a mi fer una mica de gendarme pels temps, perquè tenim molt poc temps i molta gent que vol explicar coses. Entrem dintre d'un sector que és un sector molt econòmic. És un sector relacionat també amb la mar, però és econòmic i està molt integrat dintre d'una cosa que es diu ports comercials. Em refereixo als ports comercials que els diuen ara d'interès, els he dit sempre, d'interès general, que són el port de Barcelona i el de Tarragona. L'any passat vam tenir aquí la presentació del port de Barcelona. Aquest any tenim uns nous associats que els representa el nostre amic Agustín Montori, capità de la Marina Mercant, però això ja es veu que ja ho té oblidat, no? Perquè el que és un home polivalent, que sap de navieres, sap de terminals de tot tipus, terminals portuàries, sap de consignació de barcos, sap de trànsits, sap una mica de tot. Per què? Perquè és un home que es bolca i s'ha bolcat. I després té la seva part literària, la seva part deportiva, que també tot està relacionada amb el mar, amb llibres sobre el mar, etc. Per això li dono la paraula
y creo que todo lo que tú digas, las asociaciones que representan, que son la de Asociación de Transitarios Internacionales, la de Agentes Consignatarios de Vaixells de Barcelona i l'Associació d'Empreses Estibadors Portuàries, estaran molt contents del que ens explicarà en molt poc temps i en castellà, perquè aquí som polivalents i ell és un màxim de polivalència. Gràcies. Gràcies, Joan, però aquí no n'hi ha veu, se sent. Bueno, no sé si dir alguna cosa, perquè jo em vaig arborizar molt. No sé si puc dir alguna cosa i complir les expectatives del que has dit en el meu nom. Moltes gràcies. Jo estic aquí en representació avui de les associacions empresarials de consignataris de vaixells, de transitaris i d'estibadors del port de Barcelona, de la ciutat de Barcelona. A Tarragona n'hi ha també en les seus, però Barcelona és el port més gran de Catalunya i jo estic aquí en representació d'aquestes associacions. Que junt a l'associació que representa aquí el meu company a la dreta, que és el senyor Llobet, que ell després parlarà, són agent de duanes, constituïm la comunitat portuària de Barcelona, del port comercial de Barcelona. Nosaltres, després vam estar invitats per el senyor Tió, per Toni Tió, a incorporar-nos al Fòrum Marítim Català, cosa que hem fet amb molt de gust, perquè nosaltres, com a empresaris que treballem en el port comercial, què més que nosaltres que estem en el front marítim, som primera línia del negoci marítim. Jo els volia dir que donar-les una mica d'informació a nosaltres. Vostès sabran ja, la majoria dels que estan aquí, que un port avui no és només un port comercial, no és un lloc on entren i surten mercancies i s'ha acabat. Un port és un polo de riquesa avui, és un polo de riquesa molt important en una comunitat. I en Barcelona, el port de Barcelona és un polo de riquesa molt important per a la riquesa i per al PIB de Catalunya. Les empreses que constituïm la comunitat portuària, el que fem és crear o ajudar a crear aquesta riquesa. Ayudar a que es developi, me van a permitir que me pase al castellano, porque todo que mi catalán coloquial llega bien, pero no me expreso correctamente. Como decía, el puerto es un polo de riqueza y las empresas que en él estamos y que constituimos la comunidad portuaria, pues lo que hacemos es crear valor añadido y ayudar a crear esa riqueza. ¿Y qué es lo que hacemos? Pues nosotros, estas empresas que estoy representando aquí, 3 asociaciones patronales, la Asociación de Consignatarios, la Asociación de Transitarios y la Asociación de Empresas Estibadoras del Puerto de Barcelona, lo que hacemos es organizar y gestionar la ejecución del transporte marítimo que pasa por el puerto de Barcelona. Eso significa importación y exportación. Ustedes, si leen la prensa en estos últimos meses, habrán notado y habrán leído y estarán hartos de leer que lo único que se mueve, o prácticamente lo único que se mueve en la economía nacional hoy, es la exportación. Bien, pues la exportación, cuando es marítima, pasa por los puertos. La importación también. Y nosotros ayudamos a que haya cuanta más exportación mejor, ayudamos con nuestra sapiencia a que las empresas puedan exportar desde el punto de vista de poner la mercancía en el lugar de origen A y entregarla al lugar de destino B, y ese es nuestro trabajo. He de decirles que aquí en Barcelona, en lo que se refiere a asociadas a nuestras empresas en el sector, que aproximadamente tenemos la mitad de las empresas o algo más, seremos entre 250 y 300 empresas en el sector. Empleando una población aproximada en puestos de trabajo de unos 3.000, las empresas asociadas, puestos de trabajo. En el sector habrá unos 5.000 y no tenemos paro, no tenemos paro. Es un sector el que da servicios al comercio exterior en los puertos y en los entornos portuarios que necesita gente. Y eso es bueno, que desde aquí le pegamos un bocinazo a las administraciones, a las autoridades educativas, para conseguir que nos vengan jóvenes y se preparen, que hay maneras de prepararse para trabajar en el sector
que no tiene prácticamente paro. ¿Qué más les puedo decir? Pues que estamos encantados, como ya he dicho, de estar aquí junto a los demás miembros del Fòrum Marítim Catalán y esperamos hacer un buen papel por toda la vida que tenga el Fòrum. Y nada más, muchas gracias. Muchas gracias, Montori. Voy a seguir en castellano porque no es mi lengua madre, pero también en sitios oficiales me cuesta menos, un poco menos. Vamos a entrar ahora con el tema del presidente del Colegio de Agentes de Aduana. El Colegio de Agentes, hago un paréntesis, en su día era un auxiliar de la Administración, de Hacienda, llamémosle así. Pero últimamente yo creo que es el maestro de la Administración de Hacienda, porque fueron subiendo hasta que la gente de aduana se fue perfeccionando técnica y se adelantó, y sobre todo con la entrada en el mercado común, se adelantó a las técnicas aduaneras paraestatales y yo creo que es el asesor de empresas y al mismo tiempo asesor de la Administración. Doy la palabra pues, a Antonio Llobet, presidente del Col·legi d'Agents de Duana de Barcelona. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, Joan. Se'n sent? Sí, no? Com ha dit el Joan, jo soc Antonio Llobet, soc el nou president del Col·legi d'Agents de Duanes de Barcelona. Vaig ser escollit al gener d'aquest any, substituint amb un president que ha estat al front d'aquest col·legi, el Joaquim Tintoré, que ha estat 15 anys en el càrrec. Com ha dit el Joan, l'agent de duanes és una professió que té més de 112 anys, que estigui registrada i constatada. La vinculació de l'entrada de mercaderies en els ports i aeroports, en un principi, en el segle XVIII-XIX, sempre ha estat vinculat a una duana. Aquesta duana es tenia que pagar els impostos per entrar a les mercaderies ja des de finals del segle XVII-XVIII i la nostra professió es va consolidar, com he dit, en el 1899. Com ha dit el Joan, la nostra professió és una professió titulada, és una professió que requereix coneixements amplis en totes les matèries que tenen a veure amb les mercaderies, això dir, impostos que tenen que pagar a l'entrada, sanitats que es tenen que passar a l'entrada de les mercaderies i de sortides, controls de qualitat, mercaderies a dia d'avui que es podien considerar perilloses de doble ús, fent tota una tasca molt important d'assessorament, de control i d'agilitat perquè el comerç sigui àgil dintre de la cadena logística. Com ha dit el meu company Agustí, formem part, les 4 associacions, del que és el Port de Barcelona, la Comunitat Portuària de Barcelona. Dintre d'aquesta comunitat està representada tota la cadena logística. Uns fan la feina de la consignació, altres la feina de la desestiva i estiva, els transitaris fan la coordinació de tot el transport i els agents d'aduanes fan tot el que us he explicat, que és la feina de alliberar les mercaderies, entrada de sortida i fer àgil, com dic, el comerç exterior. En els temps que estem visquent, de crisi, també ho ha dit l'amic Montori, el Port de Barcelona és una part molt important de l'economia catalana. Nosaltres, dintre la nostra associació, i també entenc que són de les més associacions, notem que la importància que té el Port de Barcelona no està reflexit dintre la societat catalana. Si tirem una mica enrere, 2 o 3 anys, la polèmica, i encara existeix aquesta polèmica, de l'aeroport de Barcelona, que es tenia que controlar per al sector privat de Catalunya, i s'han fet manifestacions i s'han fet molta crida i s'ha fet molt soroll per al control i administració d'aquest aeroport, és que el Port de Barcelona és igual d'important i no hi ha aquest sentiment en aquest moment dintre la societat catalana. Per això pensem que amb l'entrada en aquest fòrum jo crec que pot ser molt interessant per poder aprofitar aquest fòrum d'opinió on ens trobem tantes associacions i tants entes per publicitar i sol·licitar que aquest Port de Barcelona puguem gestionar-lo des d'aquí, des del nostre país i des de la nostra ciutat.
com que el Joan m'ha dit que estem una mica just de temps, jo penso que ja amb la introducció que ha fet el meu company de lo que és la nostra activitat dintre del port, quedo a la vostra disposició per qualsevol consulta o qualsevol cosa que vulgueu que us aclari de la nostra professió. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Antoni Llobet. Passem ara a un apartat, a vegades molt desconegut, que és el que es diu Corporació de Pràctics. Alguns pensen que el pràctic és com un GPS, no? Que entra un barco i li donen les coordenades i automàticament el barco li dona la senyal a màquines i ja atraca el barco. No és així. El pràctic té una poesia històrica y también tiene un peligro histórico. Yo he visto, debido a mi avanzada edad, prácticos subiendo por una escalera de gato a un barco de 200.000 toneladas, jugándose la vida con los movimientos del barquito de prácticos que lo acompañaban ante la mole tremenda que se balanceaba. Cosas que se han ido arreglando con temas mecánicos y supongo que no llegaremos... No tendremos mucho tiempo de que será ya la entrada con el helicóptero, como se hace en muchos puertos del mundo. Entonces, para que nos explique un poco directamente qué es las funciones del práctico, doy la palabra a Josep Costa para que nos lo explique. Adelante, Costa. Muchas gracias, Joan. Moltes gràcies. He portat el meu nom és Josep Costa, soc pràctic del Port de Barcelona i he portat unes transparències perquè es pugui veure una mica amb més claretat què és el que nosaltres som i sobretot el que m'agradaria aquí és expressar què és el que nosaltres volem fer i on ens volem posicionar nosaltres en el futur. Venc també amb representació de tots els meus companys pràctics que formen part de la Corporació de Pràctics del Port de Barcelona. Primer hi ha tota una sèrie de fotos que hi ha una miqueta el que és el que jo vos volia transmetre, que és com veiem nosaltres, quina és la nostra perspectiva del tràfic de vaixells, en aquest cas del Port de Barcelona. Nosaltres, des de l'any 1992, perdona, Miquel, hauries d'anar a poc fent... Sí, no, ara sí, ara ja pots anar... Nosaltres, des de l'any 1992, quan va haver la primera llei de ports i marina mercant, va ser a l'inici del que ara seria una nova etapa, un nou concepte de com s'organitza el servei de practicatge en general a Espanya. I nosaltres a Barcelona ens hem vingut preparant per ser una organització estructurada com si fos o en forma d'empresa, sense perdre, òbviament, el caire tan tradicional, com ha dit el senyor Cardona, de la nostra professió. I jo poso una fita important, que és fins a l'any 2009, on vàrem passar de ser un col·lectiu que era una societat civil a passar a constituir-nos en una societat limitada professional. Què vol dir això? Quina importància té? Que nosaltres funcionem de la mateixa manera internament com funciona qualsevol tipus d'empresa del sector. I això és una particularitat molt important. Nosaltres tenim dos contractes amb l'autoritat portuària, que són pròpiament el de practicatge i també el de control de tràfic portuari, que moltes vegades aquestes coses són desconegudes. Nosaltres tenim l'assignació de l'autoritat portuària de Barcelona en ordenar i coordinar tot el tràfic de vaixells que entren, surten i es mouen dintre del Port de Barcelona. Però com som nosaltres? Com és un exemple de com estem organitzats nosaltres internament? He fet aquesta pàgina just perquè veieu una mica la particularitat de la nostra organització. Nosaltres som un organisme privat, estem constituït el concepte de practicatge en el 1750 al Port de Barcelona i estem composats de 18 pràctics habilitats. És actualment la corporació, amb bastanta diferència, més gran d'Espanya. Nosaltres
com ha dit el senyor Corón, anem en els vaixells, utilitzem nosaltres 5 embarcacions específicament construïdes per la feina, que tenen uns 14 metres d'eslora i tenen una potència d'uns 350 cavalls que ens fa que podem alcançar unes velocitats cada vegada més grans, també per poder arribar a cada vegada més lluny, perquè el port s'està fent a poc cada vegada més gran. Les embarcacions estan tripulades per una plantilla de 18 patrons, organitzats a través d'un contramestre, i tenim un taller propi que donem servei a les nostres pròpies embarcacions. La gestió administrativa també està feta per 3 persones. Nosaltres vivim a l'estació els dies de les 24 hores que duren les guàrdies i en tot el que això comporta de la intendència. I llavors també tenim, per al control de tràfic marítim portuari, tenim a 12 persones, 12 operadors de tràfic portuari, com si fossin controladors, coordinats per un coordinador. Aproximadament, ara amb la crisi és una miqueta menys, però aproximadament nosaltres movem entorn a uns 1.100 vaixells cada any, cada pràctic. Sisplau, Miquel, pots? La finalitat... No, ja pots, gràcies. La finalitat... Pots anar passant una miqueta més? La finalitat de la nostra organització és tenir una fotografia com aquesta, és a dir, tenir un port actiu, dinàmic, ben organitzat, on tots els serveis portuaris bàsics, que són els serveis més importants perquè pugui el vaixell entrar i sortir d'un port, estiguin coordinats i es treballi amb equip, amb el que representa de les xifres que abans ha dit el senyor Montori. Tot el que això representa, no? La coordinació del tràfic, el practicatge en si, tot el tema dels remolcadors i tot el tema de l'amarratge. El que és important, que és potser el més desconegut, és el servei d'informació i instruccions generals a vaixells, que és l'ordenació del tràfic marítim portuari en el Port de Barcelona, que també l'executem nosaltres en nom de l'Autoritat Portuària de Barcelona. Destaca bàsicament per la fluïdesa que això dona en el tràfic. Si puguem passar, just donar-li una fletxeta o el clic. Sí, perdoneu. Sí, nosaltres organitzem el que és l'accés i el moviment segur del Port de Barcelona. És molt important el tema de la seguretat. Nosaltres la gran premissa que tenim és que som un servei on som els grans de la seguretat dintre del que és el Port de Barcelona, amb tot el que tingui a veure amb el tràfic i amb el moviment de vaixells. Jo realment volia arribar a aquesta transparència, que és la reflexió. Ara us he presentat una miqueta què és el nostre servei, però jo realment el que m'agradaria explicar-vos una mica, d'una forma, això sí, ara seré molt breu i molt directe i resolutiu, és el procés en el que estem immers en l'actualitat com a entitat, com a organització. La transformació que vos he comentat abans del que seria una societat civil composta per 18 pràctics, en el que l'accés és públic a través d'oposicions a què intervé tant l'administració central, ports de l'Estat, Direcció General, com llavors l'administració autonòmica en forma de l'Autoritat Portuària de Barcelona i també de les capitanies marítimes, en aquest cas de la Capitania Marítima de Barcelona, i tot això fa que al final la persona que accedeixi al practicatge tingui un caire, com abans era, pseudo-funcionari. El concepte aquest ha de continuar, o continuarà de moment, perquè al final la funció bàsica és el tema de la seguretat, és a dir, conduir d'alguna forma tot el tràfic portuari d'una forma segura i seguint uns paràmetres i unes regulacions i una normativa que molta d'ella és pública i llavors interna també del Port de Barcelona. I aquí és on nosaltres volem demostrar a la comunitat portuària i a la societat en general que nosaltres som una organització socialment responsable i que volem adentrar-nos en aquest nou camí cap a integrar-nos a la societat i la primera iniciativa que s'ha fet històricament ha estat fer-nos part d'un foro com aquest.
Volem formar part activa d'aquesta comunitat portuària i marítima, del Port de Barcelona, i per poder-nos convertir en un referent nacional i internacional. I just un incís, de fet nosaltres hem començat i hem elaborat el nostre propi sistema integrat de gestió basat en totes les normes que se'ns apliquen, tant de qualitat, de prevenció, de medi ambient, normes del sector, que és pioner en el món. És a dir, no hi ha un altre país on té un sistema de gestió interna de la corporació com hem creat nosaltres. Evidentment, el futur és canviant i nosaltres som conscients que el futur només serà dels millors. Tot està canviant molt últimament a nivell normatiu i a nivell organització interna de les autoritats portuàries. I nosaltres volem fer aquesta transformació, volem seguir endavant i volem adaptar-nos a les necessitats reals, tant del client com de la societat. Per això és tan important per nosaltres, tenim inquietuds, volem integrar-nos i volem formar part d'aquest fòrum. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Costa. Lo del GPS era una broma, perquè jo crec que el pràctic com a persona, el pràctic com a professional, continuarà existint. L'únic que a vegades em pregunto, aquesta torre que hem vist a les diapositives, que està com la torre de Pisa, vull dir, això és un mal auguri o això és una tècnica urbanística? Possiblement sigui el primer símptoma de la integració, perquè aquesta torre té la mateixa inclinació que les grues pòrtics quan estan pujades de les terminals. Jo dic perquè hi ha molta gent que no l'havia vist i llavors ha vist una torre que s'està integrant dintre el port, aquesta és la idea. Sí, senyor.